y aunque he cometido errores, yo creo que mentalmente estaba suficientemente fresco como para asumirlos y encarar el siguiente juego con positividad. Nadal no està al 100%, les limitacions físiques fan que el seu joc sigui més conservador, sobretot a l'hora de servir. Davant Almagro ha fet un 62% d'efectivitat en el primer servei. Normalment, el Manacorí es mou per damunt del 70. En el primer set ha hagut de patir. Ha començat 2-0 a baix, però al final s'ha imposat per 7-5. He pogut tancar primer set molt tantes, no? Però he fet un parell de falles en el meu sac, ell ha jugat agressiu i m'ha costat més acabar-lo. Al final, el bàsquet, quan m'ha fet el break, jo li he tornat tot d'una i s'ha pogut llevar guanyant el primer set i amb aquest primer set molta part del partit. El segon i el tercer set se'ls ha apuntat pel mateix resultat, 6-4. I resultat al marge, el número 3 del món es treu conclusions positives, malgrat no exhibir la seva millor versió, malgrat mostrar un joc irregular, Rafael Nadal segueix amb el seu pla. Acumular hores de vol per tornar-se el que era abans de lesionar-se. De moment, i amb les limitacions que marca el físic, el Manacorí segueix endavant a Flushing Meadows. Duro, sí. Normal, pero solo he ido por debajo en el marcador en el 2-0 del primer set. Todo lo demás he ido por arriba en el marcador.